És en Jack Sparrow? I què hi fa a Lloret? Sóc el capità Jack Sparrow. He vingut a aquesta terra a explicar-vos un projecte molt especial. Pirates, a la brava! Ah, d'acord. Després de les presentacions, el popular personatge de Pirates del Carib serà una de les cares conegudes de l'esdeveniment Pirates a la Brava, que tindrà lloc del 24 al 26 de juny a Lloret. Seran tres dies en què la diversió, el caos i l'aventura seran els autèntics protagonistes. Aquest cap de setmana és com una història, és una pel·lícula que qui vingui des del divendres doncs, haurà de fer coses, proves, per tal de que el diumenge s'acabi una maledicció que hi haurà des del mateix primer dia. Però el que s'apunta també en activitats sueltes també tindrà un fil, tindrà la història per tal de que no perdi doncs, aquesta emoció que volem en tot el cap de setmana. Pirates a la Brava. Un dels objectius serà desembarcar a l'illa de Santa Clotilde. Se'n sortiran? Ben aviat ens seguirem informant.